Ja! Som Jorge, Raúl i Anna i posarem a parlar de la professió producció, distribució i gestió cultural. Posarem a parlar de què és, les característiques del lloc de treball, el nostre professional i moltes coses més que veureu a continuació. Ara us anem a explicar què és la producció, distribució i gestió cultural. La producció, distribució i gestió cultural no té ninguna definició en concret, ¿vale? Però sí que us podem dir que és un productor. Un productor és la persona que organitza els diners i que té les companyies per realitzar les funcions teatrals. ¿Vale? Un distribuidor, después está que es un distribuidor. Un distribuidor es la persona que se encarrega de que la obra se van a conocer, para que la echen marcha y dinerito. Después está la gestión cultural. El gestor cultural és el que s'encarrega de que tots els horaris quadren i quadren les activitats, perquè es poden crear activitats, organitzar activitats i això. Ja. Els estudis necessaris. Els estudis necessaris són l'ESO, el batxiller i pots fer alguns estudis privats o bé tindre les habilitats necessàries per a aquest treball. Les qualitats que hauria de tindre una persona que està en este treball és bona agenda, capacitat de gestió, organització, que tinga idees creatives i que tinga imaginació i facilitat per a distribuir el temps. Vale. Els instruments de treball no van més allá de lo lògic perquè el gestor cultural treballa en un despatx. Entonces, pues, gasta el ordenador, el internet, la agenda, sobre todo la agenda, el teléfono y ya está. Les tasques principals. Les tasques principals d'un sector cultural són organitzar tots els projectes, organitzar també els diners i manar i tal. Les condicions laborals són bones, ja que estar treballant en un despatx no té risc de lesions físiques. Encara que algo no tan bo d'aquest treball és que no tens un horari fix, ni ha dies que treballes més i ha dies que menys, i això no és tan bo. Vale. Características del lloc de treball. Ah, no? Vale, sí, características del lloc de treball. Mira, un sector cultural pot treballar en institucions públiques o privades. Públiques les contrata l'Estat, privades, una empresa. I sol treballar en un despatx, com he dit antes, en espais creatius, que són museus, teatros i llocs prou bonics. Amb quines altres professions treballa? Un sector cultural principalment treballa en quasi totes les professions relacionades en el món del teatre o les arts, com per exemple la il·luminació, els actors, etc. Aquesta professió està molt igualada en quantitat d'homes i d'hores, però hi ha una mínima quantitat més de dones. Quina és la pitjor part d'aquest treball? La pitjor part d'aquest treball és quan tu comences a crear una activitat o alguna que vols crear i te quedes sense idees, n'hi ha moltes que te quedes sense idees. En el moment que te quedes sense idees, és costós, però després ja tires per acabant i ja vindrà la millor part que ho entenem. La millor part d'aquest treball és, una vegada ja està acabada l'obra, veure-la i veure com t'ha quedat i estar alegre ja que t'ha agradat el resultat. El sueldo és un sou normal com el de moltes altres professions, encara que per a tot el que es treballa no et pagui tot el que correspon. I després està la pregunta de que si és necessari viatjar. I la resposta és que no fa falta viatjar molt
però sí que és necessari estar informat de les innovacions que hi ha per ahí, de lo que es realitza en altres parts del món, i això es pot conseguir per internet, però tampoc falta viatjar molt. Professionals destacats. Els professionals destacats són Enrique Villalba, que és un gestor cultural, Joan Gregor, que treballa en una empresa també de gestió cultural, i Maria Luana Chailell, que és una altra gestió cultural que és molt important en aquest món, ja que és una de les més famoses per els seus projectes. I després està el nostre professional, que ara us explicarà. El nostre professional que va vindre a ajudar-nos es diu Víctor Gil. Ha estudiat un grau mitjà en especialitat de trompa i té un diploma en educació musical. Actualment treballa a la labor de responsable d'educació en el Palau de l'Estat Reina Sofia i també impartint classes d'iniciació musical en l'Escola de l'Horta Sant Marcelí. La seva intenció era dedicar-se plenament al món de la música, però va veure que era molt difícil i que per a triomfar havia d'eixir fora del país. Vale, eixir del país. Pues mira, com ja l'he explicat antes, un gestor cultural no és una carrera, si hi ha un màster i diversos cursillos, però té èxits. Mira, els èxits són asesoramiento cultural, responsabilidad de procesos administrativos, económicos, laborales, política y planificación cultural. Vamos, administrador, básicamente. Mediación cultural, imagen, comunicación y marketing. Pues això. La conclusió. És important per a aquest treball fer present a totes les teues obres que has fet durant tot aquest temps, gestionar bé els diners i sobretot tindre experiència en aquest treball. Esperem que us hagi agradat i que s'hagi servit i que hagués conegut més aquest treball.